és un poc estrany que uns menorquins dediquin a pujar muntanyes o a fer un pot d'alpinisme. Nosaltres sempre feim la broma de que nosaltres som d'un poble de muntanya, nosaltres som del Mercadal, i és el poble que hi ha els peus de la muntanya del Toro, la muntanya més alta de Menorca. I les primeres vegades que hi vaig anar, me'n record que no m'anava gaire bé. El que ens ha passat sempre, que quan hem estat a un lloc i hem vist una cosa, sempre hem volgut pujar dalt. És també una excusa per viatjar. Sense dubte. Sort que arribem.